La Guerra Civil Espanyola va causar moltes pèrdues humanes, tant de població civil com militar, i la majoria dels soldats hi participaven en contra de la seva voluntat. Aquest no és un fet aïllat. Altres guerres han necessitat joves per utilitzar com a carn de canó, però a diferència de la Guerra Civil, els joves que podien disposar d'una gran suma de diners podien pagar per deslliurar-se d'aquesta obligació. A finals del segle XIX, Espanya va necessitar la participació de joves, generalment de famílies pobres, en un intent de conservar les darreres colònies de Cuba i Filipines. A més dels que ens feien la mili, en faltava més. I pagant 2.000 pessetes, els rics no hi anaven. I ells hi tenien d'anar. Llavors eren en una isla que se'n deia Baler. I allà es van fer forts. I llavors, quan Espanya va perdre Cuba, van fer un tractat amb els americans que també perdia les Filipines. I les tropes espanyoles van marxar. I ells anaven esperant que els anessin a rescatar. I es van estar quasi un any en una església aguantant, esperar. Els que ens van sortir supervivents d'això els van donar 2 pessetes cada dia de paga. Era la paga d'un sargento, dient. En aquell temps es van donar unes quantes medalles, també allò que es fa, la pàtria agradecida. La Guerra del Rif en va ser un altre exemple. A més de ser el pinyol del cop d'estat de Primo de Rivera, també va ser el motiu de la creació de la Legió Espanyola per evitar els fracassos militars que es van patir lluitant amb soldats de lleva que, més que lluitar, el que volien era tornar a casa. I llavors, en aquell temps, el jovent si es podien pagar la mili, perquè hi havia guerra a l'Àfrica. I ell, dels 16 anys fins als 21 anys, no es va comprar ni unes espardenyes, ni res, només ahorrant els cèntims per poder pagar la mili, perquè molt jovent, la majoria jovent, marxaven a la mili i ja no tornaven. Ja es morien, vull dir, ja no tornaven. I a casa encara tinc el paper que hi posa el senyor José Pere Òdena, que sigui de Bellido, ha satisfecho la cantidad de 300 duros a Madeus para liberarse del servicio militar. Al final del segle XIX i al principi del segle XX van viure moments de molta tensió a causa de les guerres i la lluita de classes. Les classes benestants no volien perdre els seus privilegis i es veien afavorides pels diferents règims conservadors, com la dictadura de Primo de Rivera entre 1923 i 1930, quan va ser substituït per Dámaso Berenguer, fins que el 14 d'abril de 1931 es va proclamar la Segona República. Les polítiques progressistes, l'Estatut d'Autonomia i la intenció de remodelar l'exèrcit van ser algunes de les causes per les quals els militars africanistes iniciessin un cop d'estat que va desembocar en una guerra civil. Al bàndol revoltat es va actuar violentament contra la gent d'esquerres i al bàndol republicà, tant la Generalitat com el govern de la República, no van poder controlar els grups armats, principalment de la CNT i la FAI, que van actuar contra les persones de dretes i contra l'Església. Guissona i els pobles propers van ser testimonis d'aquests fets. L'Església, com va començar la guerra, la van començar a destruir. Uns que van sortir, com la meva edat, diu, de on veniu? Diu, mira, diu, venim de tirar els sants a terra. Com a terra? Diu, sí. Diu, los lligàvem amb una corda, estiràvem i queien a terra. I allà a l'església, a la fetxada de la porta, hi havia una Mare de Déu molt maca, jo no l'havia vist gaire, i una colla de mosses capverdes van anar a dalt i van fotre una empenta, la van fotre baix al mig de la plaça i allà va quedar trinxada. Però aquelles mosses totes van fer la mort del cagalàstics. Totes van morir joves, totes. En cosa de 4 o 5 anys, totes. Oh, n'hi ha molts que ho van cremar,
El que es va poder treure ho van treure, però molta cosa la van cremar allà a la plaça. Van treure les imatges i moltes es trencaven, els sants. I casa meva és allà, és molt cèntrica. I d'allà diu que veien com arrossegaven Nostre Senyor, els Sant Cristos i tot, a la placeta, que hi ha una placeta allà, allà a casa nostra. I llavors el cremar, els van cremar. I al mig de la plaça, de l'església, anaven tirant les fustes que feien malbé dels altars i tota aquesta llenya després la van portar als col·legis. El col·legi de les germanes, de les monges, i van posar allí tot un munt de llenya allí i llavors els alumnes ens cuidàvem de la llenya aquesta, la feien servir a l'hivern per l'escola, per la canalla, perquè estessin calents. Llavors teníem l'estufa al col·legi, a l'escola. I llavors hi havia l'encarregat de, quan s'acabava la llenya, anar a buscar. I amb el cabàs omplis una mica de llenya i tenies la sorpresa que quan agafaves una fusta per tirar l'estufa era la cara d'un angelet, per exemple. O era un peu, o era una mà, o era un... En fi, una cosa que ha estat... et feia com una cosa estranya de dir, coi, això ho hem de cremar. Es van salvar la capella del claustre. I un que era d'arcalde, aquí a Guissona, ho van pedir. I la mare del claustre la van salvar, que el meu pare hi va posar la vacilla, junt em sembla que era amb la jutge. I uns d'aquests del comitè de Cervera li van dir, diu, ets més feixista, tu? Diu, els mateixos feixistes, perquè com que ho volia salvar tot. I llavors hi van fer un embal davant i es va salvar, es va preservar. La Mare de Déu no, la Mare de Déu la van treure, se la van emportar. Durant els primers mesos del conflicte, els comitès revolucionaris més beligerants van detenir i assassinar a qui consideraven els seus enemics naturals, grans propietaris, industrials i religiosos. Aquí el que van matar va ser un tio meu que era capellà, que era l'organista de Guissona, que es va amagar i el van cuidar en una casa de pagès lluny d'aquí. Un dia hi va anar el comitè, o qui sigui, i se'l van emportar amb el cotxe i el van matar, el van assassinar davant la porta del cementiri de Portell. I allí el van assassinar i van continuar viatge. Em van matar el meu padrí del cantó de la mama, perquè mira, van anar allà, a Salvanera, i els van agafar tots dos, el padrí i la padrina, van dir on eren els amos. I van baixar, era el vespre, i els van agafar, i clar, tot el poble va sortir, que no se'ls emportessin. Però la padrina, com que era jove i espavilada, es va dir allò pel mig de la gent, va posar dintre d'una entrada, i se'n va anar cap dalt les golfes, i no la van poder trobar. Només se'n van endur el padrí, i el padrí el van matar. Devien ser de Cervera, venien més que res. De Cervera, sí. Van matar el meu tiet, l'un germà del papa, perquè no van trobar el papa. Diu, qui és l'amo en aquesta casa? I la mama diu, no hi és l'amo. Diu, i doncs qui fa d'amo en aquesta casa quan no hi ha l'amo? I llavors va sortir el meu tiet, que llavors tenia 36 anys, com la cintura, igual. Era el 17 d'agost del 36. Diu, quan no hi ha ell, en fa jo d'amo. Diu, doncs, necessitem molts cèntims. I llavors ens diu, bueno, aniré a Guissona a veure si en alguna casa d'algun amic me'ls deixen. I agafa una bicicleta que sempre la tenia ben penjada dalt, a
amb un carretó que teníem, i agafa aquella bicicleta. No, diu, la bicicleta no, que estaríem a l'estona. Puja el cotxe. I mira, se'l van emportar amb el cotxe. I no el van veure més. I el van martiritzar, pobret, eh? Llavors, quan van seguir sona, va baixar del cotxe i va anar a algunes cases que ell li semblava que podien, hi podrien deixar. I, clar, llavors, sentim, no en deixaven la gent. Llavors, quan van ser allà a la font, diu, puja el cotxe que t'acompanyarem a casa. I en comptes de tirar cap a la carretera de Massoteres, es van tirar cap baix, al Tint, i llavors ell es va haver perdut. I quan van ser no gaire lluny, no, van obrir el cotxe i ell es va escapar, corre, perquè era prou valent. I el van tirar tiros a les cames i el van ferir. I el van posar dins d'una garbera i el van cremar. El metge de Guissona, el doctor Camps, també va ser objectiu del comitè de Cervera, però gràcies a la gent del poble, principalment les dones, es va poder salvar. Era un bon home, però ell era creient, catòlic creient i catalanista, però sí, podríem dir que més aviat tirava cap a la dreta, no era revolucionari. Amb ell el van venir a buscar els del comitè de Cervera, i el més espectacular és que va sortir tot el poble a defensar-lo. Segons m'han explicat, era l'hora d'anar a recollir la canalla a l'escola, ell vivia a prop de les monges, les dones que anaven a buscar les criatures van veure el cotxe, que el coneixia tothom, el cotxe del comitè, van donar la veu de vist, els del voltant que hi havia al carrer també van donar la veu de vist. Les dones van fer que la canalla rodegés el cotxe i van venir homes, dones, tothom, amb eines del camp, amb escombres, amb tisores, amb el que fos. I quan ja era dintre el cotxe, una dona es va encarar amb els de la FAI, el va agafar amb ell de dintre el cotxe i el va treure i els hi va dir per emportar-vos al doctor Camps ens haureu de matar tots. Aleshores, el meu avi el van fer anar a casa, però els joves, uns quants joves del poble, van fer guàrdia tota la nit davant de casa seva, a les cantonades, perquè no el anessin a buscar. Després el van amagar en una cabana que tenien, en unes terres que tenien, que n'hi deien l'oratori, va estar allà amagat, però hi va haver, que jo sàpiga, dues famílies d'aquí a Guissona que el van amagar. Havia anat en diferents cases, amagats, perquè l'havien perseguit molts dies. I un dels tals va vindre a casa meva, a la Torre, perquè jo soc filla de la Torre, i al capdamunt de la Torre hi havia com un amagotall, i estava amagat allà. I van vindre els de Cervera, que els diuen els de la FAI, em sembla que diuen, i venien amb un cotxe vell, atrotinat, i jo devia tindre uns 4 anys, però el recordo que el cotxe, ara també com si el vegués aquí, eh? I van anar a una altra casa a buscar el doctor Camps, i era casa meva. I la meva padrina li havia sentit a dir moltes, moltes vegades que deia, és que ja ens vam esposar d'amagar aquí, eh? Perquè si l'haguessin trobat, ja haguéssim estat tots, no sé on. Dintre dels comitès hi havia persones més beligerants i d'altres més moderades. En el cas del municipi veí del Llor, on el comitè estava format per dues persones, els dos posicionaments s'hi veien reflectits. Va venir dos cotxes del comitè de Cervera a matar un home al poble i cremar-lo al mig de la plaça. Matar a la plaça i cremar-lo allí. Allò era una denúncia que havia fet un del comitè per anar a matar aquell home. Un altre del comitè, que n'hi havia dos, que era un home molt bo, i va veure tant trànsit allà i agafa la pistola i se'n va al poble. I quan arriba al poble, aquell del comitè diu, on aneu, nois? On anem a matar fulano i cremar-lo a la plaça. Diu, no, això no ho fareu, eh? Hi havia un remessador, li van fer donar una gàbia, i van fer un pregó al poble que cada casa baixés o bé un conill, o bé un pollastre,
una dotzena de bus. Van carregar, diu, ara diu, foteu-lo al camp i foteu un far a Cervera. Allò es va acabar. I a aquell home no li va passar res. Pel del comitè bo, va anar on sabia que sabia amagar l'altre, que va fer la denúncia, i el va a dintre d'una cicla, espiant a vora la casa aquella, diu, mira, diu, no et foto un tiro perquè tinc compassió, però et mataria, eh, el pistola als dits, perquè l'altre no s'hi en podia fiar, que l'altre era, de padre senyor mío. Moltes persones perseguides van haver de fugir del poble per salvar la seva vida. Que la casa de Cal Parissa era, llavors, era el secretari de Guissona, el pare de la casa. Josep Grau Morros. I llavors s'havien d'amagar. Ell va estar 3 anys amagat a Santa Coloma de Farners, a casa d'uns cosins, sense sortir de casa. No sabia ningú on era. Es va estar allà, meu sogre. El meu avi va ser alcalde de Guissona, el meu avi, eh? El van venir a buscar a casa per emportar-se'l i es va haver que amagar en una masia propera, que el van amagar durant 2 o 3 dies fins que va poder anar saltant de masia en masia fins a la Seu d'Urgell. Doncs va quedar el meu pare aquí, va dir, escolta, tu queda't. Els capellans i les monges que van poder salvar la vida van anar a altres municipis com a seglars. Al poble de Massoteres hi va haver unes monges refugiades. Miri, jo tinc un record una mica de por, però vaig estar molt bé perquè durant la guerra jo vaig anar a un col·legi amb monges, cosa que no era actual, no? Hi havia una casa que hi havia unes germanes refugiades i tenien uns nets, uns nebots, que eren de la meva edat, una mica més que un any més, un any menys, tenien 5. I llavors els feien classe i érem molt amics amb la meva mare i vaig anar a col·legi allà tota la guerra. Un fill de la casa aquesta era casat amb una germana d'aquestes germanes. I per no estar al seu poble, que llavors estaven una miqueta buscades, doncs van fer cap a Massoteres i vivien allà. Tota la guerra van viure allà. Al començament de la guerra, tots els homes en edat militar tenien l'obligació d'anar al front i molts d'ells, per no ser reclutats, es van haver d'amagar. Una de les coses que també sempre ho comentaven és que el papa va estar amagat bastant temps a casa, en un quarto, que eren dient el quarto fosc, i que la tieta, la germana d'ell, que era més petita, feia, com és que porteu menjar en aquell quarto si no hi ha ningú? I després, clar, tenint por perquè a baix, jugant la canalla, també ho explicava, no? De dir, oita, porten menjar en un quarto. És que el meu pare era d'aquí i ell treballava a Barcelona. No estava amagat, però allà no el van localitzar. I no va anar ni al front d'un cantó ni a l'altre. Allà amb un endeso que tenia allà al corral, que van fer al corral del bestiar, i van fer un deso que va sota el d'aixòs, i van estar sempre tancats en aquell deso. A la nit, el pare, que va ser el segar, a la nit anava a segar i vegin que hi havia, que els trossos es segaven i no hi havia ningú. I cada dia els teníem allà. I allà cada dia venia un de Senaúja i una dona d'allà d'una masia, una dona soltera, que anaven amb un cavall cadun i la pistola aquí. I cada dia passaven a veure on era el pare, a veure on era el pare, tu. Molta gent va anar al front per defensar el govern legítim de la República, però la majoria d'homes hi van anar obligats.
Recordo del meu pare que tenia 2 anys que va marxar a la guerra. I quan se va despedir, perquè clar, llavors s'havia de marxar a les 2 de la nit o les 3 de casa per pujar a agafar el cotxe de línia. I sé que va marxar, que devien ser les 2 o les 3 de casa, i jo estava dormint. M'emocionaré. I llavors recordo això. Jo tenia 2 anys i sé que es va vindre a despedir. I em va fer molts petons i em va dir, ai nena, potser no tornaré a veure mai més. Això ho recordo i tenia 2 anys, però com som aquí, eh? Després del cop d'estat fallit, es va iniciar una revolució social a la rereguarda republicana, on un dels objectius va ser la col·lectivització de la indústria i de l'agricultura. Després del decret de col·lectivitzacions i control obrer, les empreses de menys de 50 treballadors van restar sota el control dels propietaris, però eren fiscalitzades per un Consell Obrer amb un nombre de representants de cada sindicat proporcionals als seus afiliats. La banca, la botiga i la fascina es va constituir un ens, que no sé si era una societat o era una associació o era una cosa assembleària en aquella època, que es deia Indústries Municipalitzades Mercader. La banca va estar intervinguda, o com vulguis dir, llavors estava controlada pels comitès no de Guissona, que saps que sempre feien venir amb algú de fora perquè no hi haguessin relacions bones, i recordo que encara jo tinc a casa gatillat de documents en el qual diu el saldo de caixes aquest, avui s'han fet aquestes relacions, firmado el comitè de Cervera, tal. L'agost de 1936 es va formar la Comissió d'Indústries de Guerra amb la intenció de coordinar la fabricació d'armament a tot el territori. A causa de la manca de material, es va iniciar una campanya per retirar les campanes de les esglésies que servirien per fer munició. Hi havia una campana grandiosíssima, no sé com la podien, que es deia Llorença, eh? I aquesta d'allò, els de Cervera, van manar, que era el comitè, van manar que es tenia de tirar aquella d'allò a terra, a la campana, i ningú ho volia fer. I llavors van dir, bueno, no sé què, algú de Guissona, no sé qui, el va d'allò, els van vindre al comitè de Cervera i els va tirar dalt a baix a terra junt amb d'altres gent de Guissona. I van venir 2 o 3 d'un poble, dels veïns del municipi, i volien ficar les campanes a terra. Diu, això? Diu, home, podeu pujar dalt? Però qui en puja a dalt i tira les campanes a terra, baixarà com a campana. La pistola als dits. Però qui en puja a dalt i farà cap les campanes, baixarà per baixar la campana. No em va tocar cap, a caix un. Les esglésies que no van ser cremades van tenir altres usos. La meva mare em va dir que van fer el mercat al dintre de l'església. I la meva mare deia, allà no anirem a comprar mai, eh, nena? Diu, bueno. I llavors, sap què fer? La meva mare, teníem un roquet petit, agafava un sac de blat i anava amb un molí al Benque a fer el pelar per fer arròs, com arròs, per no anar a l'església. Jo li dic, ai, mama, aquestes peles, avall, un trago d'aigua i avall. Allà no hi vull anar a buscar. I no van tenir sort els que ens van anar a fer allò. No, no. Ja els hi va dir la mama. No tindreu sort de fer això. I d'aquí també me'n recordo que m'explicava la sogra que l'església d'aquí hi anava els camions a descarregar. Els camions grossos cap dintre. Entre el juliol de 1936 i el febrer de 1939, Catalunya va acollir 1 milió de persones refugiades que fugien de les zones del front i dels bombardejos que es feien contra la població civil.
Guissona, com molts altres municipis, va haver d'allotjar un gran nombre de persones desplaçades. Sí, que em va vindre molt, em va vindre de refugiats. I els refugiats van vindre i es posaven al convent de les monges. Hi havia sales grans i es posaven a dins, i en van vindre molts. Que nosaltres fèiem classes a baix, a les classes, i a dalt, allà on hi havia les monges, allà es van posar els refugiats. Abans era un convent de monges i ara és un convent de refugiats. I anàvem a jugar allà al convent. I me'n recordo que els matalassos, plens de xinxes i després polls. Els polls els saben amb els capellans, i els matalassos. Bueno, perquè aquella gent fos sense aigua, sense res. I van ser temps aquí a Guissona. Entre els mesos de juliol i novembre de 1938, l'exèrcit republicà va iniciar una ofensiva a l'Ebre per aturar un exèrcit rebel que disposava de millor material militar i millors avions gràcies al suport dels governs feixistes d'Itàlia i Alemanya. Un cop les tropes franquistes van passar l'Ebre, es va començar l'ofensiva de Catalunya i la retirada de l'exèrcit republicà. Alguns pobles de la Segarra van ser bombardejats, entre ells Guissona, que va patir un bombardeig el 21 de desembre del 1938. Quan el front s'atensava, ja hi havia por de bombardejos. Molta gent del poble van anar a viure al camp, a les cabanes que tenien, i tal i qual. Aquest bombardeig el vaig viure a Guissona i sé que ens vàrem estirar a l'hort, a l'hort de Calmisses, d'uns familiars, i ens van dir que ens poséssim un bastó a la boca. Jo me'n recordo que anàvem a baixar amb els baixos de la casa que vivíem amb un bastonet a la boca perquè si tiren bombes que mos agafés amb la boca oberta. El meu pare teníem, que encara el tenim, un celler, que hi ha unes voltes. I llavors amb un pic i una pala i tots els del carrer, quan sentia la sirena, anàvem cap al refugi. I era allà. I llavors diu, si per cas tenien un pic i la pala, perquè si es des ensorrat, que ho poguessin treure. I el deia, sí, això sí. I ja vam posar, el meu pare va posar un banc, allà al celler, i tots els veïns anàvem tots al refugi. Sé que teníem una cabana amb una vinya, dues vinyes, i hi havia una cabana cada una, i vam anar allà a viure uns quants dies. O perquè si bombardejaven aquí el poble, no ens podíem veure matat i allà estàvem sols. Me'n recordo que érem a la vinya amb el meu pare, que plegàvem ametlles. I el meu pare em va dir, corre, estem a terra. I passava un avió i tirant bombes. I no gaire metres de nosaltres ja em va caure una. I recordo que vam anar cap a casa, vam trobar molts ferits, algun mort. El Ramon Renats, pobre, va perdre una cama. El professor Estadella va perdre un braç. Que és el que ja porta el nom del col·legi. Un altre, el Jaume Claver. El van ferir molt malament de la cama i va quedar molt malament de la cama. Tota la vida va anar a coix. Els soldats republicans que retiraven cap a França no podien frenar les forces revoltades, però van fer tot el possible perquè avancessin més lentament, fent volar ponts i infraestructures essencials. Van veure que aquí a Guissona hi havia tres fumarades, no? I una d'elles era la de la Fecina nostra, aquesta que encara hi ha allà. Hi havia també la farinera de Galpujol i el sindicat agrícola, eren els tres punts que van cremar al marxar els republicans, diguéssim. Que jo des de casa veia les llames. Van incendiar l'altra farinera, també a la nit feia por, perquè era tot fosc i les llames feien tremolar. Van ensorrar el pont de Santa Llúcia i una fàbrica que hi havia de teixits aquí dalt, la farinera, que era del Balcells. Que van encendre el sindicat per no donar que viures
a les forces que venien, i l'endemà van arribar les altres forces pel carrer de les Ninguetes, que jo era petit i érem allà al carrer mirant com arribaven en formació. El 20 de gener de 1939, les tropes de l'exèrcit rebel van ocupar Guissona. Primer van entrar 7 o 8 soldats a veure si hi havia soldats republicans del poble. Al no veure que no hi havia cap resultat, que l'exèrcit nacional estava estancat aquí a Sant Martí, en un poble, van fer un desfile per aquí a Guissona. Van seguir les arrabals i fins fora, a fora a Guissona. Llavors van fer una missa a la plaça, una missa de campanya que la va fer un pare nostre, que era capellà. Que quan van entrar els nacionals van posar una bandera del campanar. I llavors hi havia els canons de l'exèrcit republicà amb un poble que dalt que en diuen Big Fred. I al veure la bandera aquí al campanar, van disparar tres abusos. Un abús em va caure 3 metres a mi. Encara porto me tallar el cos. En temps de guerra, l'aparell propagandístic del bàndol insurgent va assegurar que no es prendrien represàlies contra qui no tingués delictes de sang. Però no va ser cert. La Llei de Responsabilitats Polítiques, del 9 de febrer de 1939, va ser implacable amb aquells que eren considerats desafectes al règim. I que el meu pare estava... Jo tenia un parell capellà que li deia que se'l volia portar més a terra. Se'l volia portar. I ell era el rector de Veraterra. I va dir, diu, tu diu, fijaràs el fuster d'aquí. Però diu, com que jo no he fet res, diu, per què he de marxar? I com que havia fet bé, que havia tret molta gent de la presó. Però això sí, quan van entrar els nacionals, al cap de 2 mesos el van agafar i el van posar a la presó. Primer a Cervera i després cap a Lleida. Una senyora ho va dir, d'aquests que havia tingut el seu marit. Diu, el Guillem sol, diu, em va treure tanta gent de la presó. Diu, nosaltres amb tanta cosa, diu, no el podrem treure. Sí, va estar 3 anys, eh? L'Ajuntament, els nacionals, el que sigui, va citar quasi bé a molta gent del poble, a molts homes, la major part, suposo jo, la major part, els va citar. I bueno, van anar, no sé quin lloc es van concentrar, i cap a mitja tarda va tornar el meu pare a casa i es va dir, diu, Goita, mos fan anar a Lleida, que mos volen fer anar a declarar de Lleida. Però, diu, demà ja tornarem a ser aquí, mos diu ell. I sí, de Lleida se'ls van emportar cap a Pontevedra i van estar en un camp de concentració. En principi, els devien considerar tots rojos, en principi. Però, esclar, llavors la norma era enviar avals demostrar el contrari. Però quan rebien avals, pues els fotien a la paperera. Tots els hi havien sigut quan van entrar nacionals, alcaldes i de l'Ajuntament i coses, els van tancar tots. Vam tindre sort també que va vindre un capellà, que era d'aquí a Guissona, que amb els seus avals els va treure aviat. I aquest, el del capellà, era, si ja és d'allò, de Calfarinetes del Tint. Un d'aquestos que li dic, el Guillem, que gràcies a ell no es va ensorrar, també el van tancar a la presó.
Però llavors el vindre el capellà aquest només feia avals, que en diem, nosaltres diem avals, un aval, i llavors van sortir ràpids. Van demanar informes i tots van ser molt, molt favorables. Sí, perquè allà en aquell paper hi diu. Vull dir, és com un aval que dien abans, això sí. Això sí, l'alcalde, que era el Francisco Llanes, pues, molt bé, i vull dir... I va ser bo, perquè allà en aquell paper... Jo no crec que fossin tan d'extrems dret a casa meva. A veure, estan per riure, perquè t'ho prometo que allà hi diuen que, no, que sempre anaven a missa, que no sé què... Bueno, que bo, eh? T'ho juro que quan ho llegeixo... I que, bueno, que havien sigut del Franco, que bueno, saps? Jo dic, que bo. No era, no érem, érem del mig. La falange espanyola i tradicionalista de les Jons, que havia esdevingut partit únic, va ser l'instrument utilitzat pel règim franquista per controlar una societat que havia de ser ordenada i submisa. Aquesta plaça aquí, falange espanyola, tradicionalista i de les Jons. Bueno, ho tenien tot controlat. Tenien els seus espies, tenien tot. Però no podies dir res. I si et diuen que tal dia hi havia un foc de campament, que també el feien en aquesta plaça, la gent gran venint aquí a veure com la canalla, fotien jocs allà al mig. I el dia 20, que era la festa major, doncs la festa de liberació, que van fer festa major, que era el gener, deu missa i el que sigui. Sí, quan es feia alguna cosa al dia dels caiguts, alguna cosa es feia allà a la plaça, al pas de l'Eglésia, que hi ha la creu dels caiguts, allà es tenia que cantar el Carl Sol. I després al col·legi també venia algun falangista i també algun dia a la setmana també mos feia propaganda de coses de la falange i mos feia cantar també alguna cosa. També. I quan entràvem al col·legi el primer que fèiem era Pare Nostre i tot. Tant al mig, al sortir no, però a l'entrar sí, a la tarda també, i tot en castellà. O sigui que el castellà el vam aprendre molt fàcilment. Després, pues, aquí també, després més tard, a cantar el Car al Sol també. Això potser ho feien més els nens. Nosaltres potser no ens ho feien. Algun dia potser sí, però no gaire. Llavors també venia un senyor, el Ramon Condal, que també ens explicava de tot, també ens feia com una lliçó. Però, bueno, llavors érem tan joves que no en teníem gran cosa, perquè ens explicava de la guerra, que si els nacionals, que si aquests, que si els altres... Això jo ja no. I, vull dir, no em recordo perquè ni paràvem atenció, perquè estic segura que de totes les que érem allà n'hi podia haver una, però no ho crec. Que tot era, vull dir, ell parlava per parlar, pobre. Ell ho feia amb tota la intenció, però nosaltres com si no sentíssim res. Si mos hagués, engascat, pel nom que em feia, però mos feia propaganda, hauríem agafat la portanta i hauríem anat a Gibraltar a tornar a conquistar Gibraltar. Entre altres mesures, es va imposar el castellà com a idioma oficial a tot l'Estat. I es van prohibir totes les senyes d'identitat catalanes. El nou règim va impulsar un nou model d'ensenyament basat en la seva ideologia. Tot en castellà. Jo, el Pare Nostre, em va costar molt de transmetre el idioma en català, eh? Castellà? Ui, jo, i tant, en castellà. I hasta les germanes m'ho feien en castellà, com que eren els primers anys. Nosaltres la gramàtica catalana no la sabem. Al carrer i a casa parlàvem el català. I allà, si dius alguna cosa, jo era amb una mestra aragonesa, bona senyora, però si et sentia parlar el català, fumia uns cops aquí al cap. Aquí l'has dit, que no. Què digo? No se puede. I au, quin mal fèiem. Quin mal fèiem. Uns quants anys vaig anar a les escoles nacionals, que eren els baixos de l'Ajuntament.
I recordo que el dissabte l'alcalde venia i ens feia propaganda del règim. A més d'alcalde, era el jefe local de Movimiento, no? Del que en deien el Movimiento. I per tant, se sentia es veu obligat o aficionat a fer una xerrada. Ens feien cantar abans d'entrar a classe. Ens posaven allà, que hi havia un talús allà al col·legi dels germans, hi havia un talús, i hi havia la bandera espanyola allà posada. I ens feien cantar Por Dios, por la patria y el rey, lucharon nuestros padres. I després, encara me'n recordo, de legionario, legionario. El himne de Cara al Sol era diari. Rosari, el mes de Maria. Anar a missa, obligatori. Els primers anys cantàvem a l'entrar al pati de l'escola i hi havia el poste amb les tres banderes, la del requetès, la falange i la nacional. I mira, cantàvem el Cara al Sol, alineats, i venga, i contents, perquè com que no sabíem del que anàvem, no vam veure la guerra ni res, collons, hasta disfrutàvem perquè el mestre, tu i tu, a fer pujar les banderes. M'ho semblava, i qui sap el que és, saps? Fins que, a base d'estar tant temps el pal allà a la terra, se va podrir, va caure i es va acabar el cuento, ja no el vam cantar més, saps? Una guerra civil deixa empremtes profundes, difícils d'esborrar. La por, la fam, els odis, les rancúnies i la pèrdua d'éssers estimats resten en la memòria gravada en foc. Així i tot, la gent gran de Guissona ens ha regalat els seus records, amb l'esperança que la seva experiència vital ens serveixi perquè res semblant es torni a repetir. No sé, va ser una cosa d'una esbaralla entre germans, això. La guerra va ser cruel perquè va ser entre nosaltres mateixos. Ahir no, que no vingo, com que dius. El que s'hi ha trobat ho sap. Els que van vèncer, i la Iglesia, o part de la Iglesia, perquè no tothom podem posar al mateix pou, però la gran majoria, la Iglesia eclesiàstica, era tota una cosa. El poder el tenien ells. Després de la guerra, els nostres avantpassats, els nostres pares, van viure uns moments de silenci. Donava la impressió que no tenien gaires ganes d'explicar aquelles coses i aquelles atrocitats que van viure realment en els moments que estaven al front i que estaven lluitant a la guerra. Tots els joves, la Quinta del Biberón, va marxar amb noi de Massoteres, que tenien dos noies, un noi era el petit, i sempre el van esperar que tornés, i sempre el van esperar. I no va tornar mai més. Me'n recordo d'aquesta gent, perquè érem amics. Va ser una llàstima gran, aquesta guerra. Llàstima gran.